Si avui trobem la llengua catalana usada amb normalitat en tots els àmbits de la nostra societat i sense haver-nos de preguntar contínuament quin estil de català hem de fer servir, és perquè algú ens donà les eines per a poder-lo ensenyar a les escoles i n'establir unes bases sòlides, i això està aviat dit, acceptades per tothom. Aquelles obres mestres que estaven a punt de perdre's, ja fos perquè el pas del temps les anava malmetent, ja fos perquè eren cobejades per col·leccionistes foranis, avui les tenim a l'abast de tothom qui tingui interès en contemplar-les. Actualment es pot fer en condicions òptimes, bé instal·lades en museus expressament pensats per aquest fi, bé degudament restaurades allà on fos que es trobessin o reproduïdes fidelment. L'Institut d'Estudis Catalans, amb l'ajut d'institucions públiques i altres patrocinadors, ha recuperat i condicionat immobles i edificis de gran valor arquitectònic i els ha destinat a fins ben pràctics i funcionals. Entre ells, la seva pròpia seu, la casa de convalescència de l'antic Hospital de la Santa Creu. Però els murs d'aquest antic hospital no solament acullen des de fa anys la institució cultural per antonomàsia dels països de parla catalana. També s'hi apleguen els milers de volums i els milions de documents de la Biblioteca de Catalunya, així com fons diplomataris de gran valor històric i diversos llegats documentals, com ara el de Mercè Rodoreda, Esteve Terrades i Lluís Nicolau d'Olva. I no cal dir-ho, també acullen tots aquells que diàriament hi treballen, on fan un ús més o menys regular. Un dels llegats més importants d'aquests 100 anys de l'Institut d'Estudis Catalans és de caire intangible. Parlem de les múltiples i diverses herències que ha anat generant en forma de societats, d'institucions, de premis, de publicacions. És a dir, en eines útils de coneixement i de cultura, provinents d'iniciatives que en el seu dia varen ser pioneres. El llegat de l'Institut conté també un fons d'art molt destacable d'artistes del nostre país. Obres d'Antoni Tàpies, Josep Guinovart, Albert Ràfols Casamada, Joan Hernández Pijuan, Conxa Ibáñez, Eduard Arranz, Josep Maria Subirachs, Frederic Amat, Joan Pere Viladecans, Apel·les Formosa, Manuel Cusachs, Mariscal, Rafael Bartolozzi, Torres Garcia, Josep Grau Garriga i molts d'altres omplen els racons del nostre institut. Un llegat al qual se li afegeixen ara, amb motiu del centenari, una pintura de Manuel Boix, una escultura d'Andreu Alfaro i una obra musical de Joan Albert Amargós. Un llegat que ens pertany i que és la millor base i el més ferm fonament per a construir-hi el futur.